El concurs de playbacks fallers és un dels esdeveniments més esperats de la Setmana Fallera i enguany comptava amb una gran novetat. El campió de la Pobla es classificava per a participar en la Champions, una competició on es volien les cares amb els millors de tota la província. I això, precisament, és el que va ocórrer el passat diumenge, quan la Sala Canal va acollir les actuacions dels millors grups fallers de la província de València. I fins allí es va desplaçar la Falla Josep Antoni de la Pobla, que es va proclamar campiona al concurs de playbacks de la Junta Local. Ha sigut una experiència molt gratificant, perquè després de tot l'esforç de mesos ensaiant en el casal, al guanyar això i anar a la Sala Canal, ha sigut molt bonic, la veritat. Junts Molem Més va ser el títol d'esta competició que s'ha celebrat enguany per primera vegada, on un total de 10 falles es disputaven aconseguir el guardó que els acredita com el millor playback de la província de València. Una experiència que ningú de la falla Josep Antoni es va voler perdre. Ha sigut molt gratificant i la gent tenia moltes, moltes ganes d'eixir i de viure una experiència única, sobretot perquè era la primera que se fa en la història. Davant un nombrós grup de públic, els de la Pobla van sorprendre amb el seu tribut a Michael Jackson, però res tenia a veure amb el que presentaren al municipi, i és que la Champions dels playbacks canviaven les normes del xoc i, per tant, calia treballar de valent. Quan nosaltres vam guanyar sí que ja sabíem un poc les bases com eren, però deixàvem passar falles i ja després de falles ja se ficarem al tema. Hem tingut que adaptar-lo perquè així el concurs és molt diferent al que s'avalua en Junta Central. Així són 5 minuts, allí són 15 minuts. Són 10 minuts que hem tingut que ampliar en decorat, en persones, en vestuari, en ball, en coreografia. I tot això en un mes, conforme acaba falles, inundarem el casal i no m'eixi d'ell. A més del millor ball, també es va repartir guardons a la millor escenografia, millor intèrpret masculí i millor intèrpret femenina. Però cap de tots va poder anar a parar a la Falla de la Pobla, que es va fer, encara i tot, amb un notable setè premi pel seu tribut a Michael Jackson. L'or d'estos premis, Junts Molem Més, va anar a parar a la Falla Plaça de Lepant de Benetússer. El segon lloc va estar per a la Falla Antoni Pardo de Torrent i el tercer lloc va ser, finalment, per a la Falla 2 de Maig de Paterna. I és que el nivell d'esta competició, amb números molt diferents i escenografies increïbles, va estar molt alt, però sobretot el que va destacar d'estes campions va ser la germanor entre les falles i la diversió d'artistes i públics.